Normalment aquí per Festa Major sempre hi ha dret a fer l'exposició aquí en aquesta sala. Aleshores, aquest any s'havia buscat la idea, la Teresa em va demanar ajuda perquè volia fer una exposició amb gent que estigués treballant al Poble Nou. A partir d'aquí es va posar en contacte amb mi, vam estar pensant en gent i el que vam decidir és, més que triar tu sí o tu no, buscar un tema que unifiqués una mica la gent, i és aquest de Noves Natures, que també és un tema molt ampli, que dona peu a moltes obres, a moltes coses diferents, i a partir d'aquí que tothom anés buscant una obra que li avingués en aquest tema, no? I aleshores això va néixer una mica d'aquí la idea. El tema de Noves Natures és un tema molt ampli. Ens sembla que la naturalesa és un element que forma part molt del creixement o del que és també la creació artística, i aleshores el que és la natura. I ho de noves és perquè últimament també s'han incorporat i s'han afegit moltes maneres de treballar, des de noves tecnologies, internet, instal·lacions, també no és només pintura, no només és el paisatge dins de la naturalesa, i per això vam voler buscar aquesta altra paraula que era el de noves, maneres diferents de veure la naturalesa. Presento la meva obra, que és aquesta d'aquí, i d'alguna forma és jo mateix treballant en el meu taller, i com experimento amb una mica utilitzo jo la creació com una eina d'autoconeixement, per conèixer-me jo més a mi mateix, i d'alguna forma el meu taller comença sent el meu primer encontre amb la realitat sensible que jo toco. D'alguna forma començo a partir d'això, i el que m'interessa és trencar els límits de la materialitat. D'alguna forma no vull trobar límits, no vull tenir-ne, d'alguna forma, i aquesta és la proposta aquesta. L'obra es titula La República de Plató i està basat en un text de la República on Plató li diu a Glauco que els defensors de la República, dels ideals de la República, no poden tenir mai res de propietat, ni terres, ni comerços, ni res, i que és el poble el que els ha de donar de menjar, Si no, ja no és el principi bàsic de la República. Llavors, la pregunta que jo faig, contraposat aquest text amb les imatges, que és el fast food, l'avidesa que avui en dia tots tenim, doncs és la contraposició i la reflexió de dir hem après alguna cosa des de Plató, i és evidentment una manera de... Jo no estic d'acord amb la globalització, i aquest és el meu gra de sorreta on te demostro que... On anem, Per favor, on anem? Tothom guapíssim, hi ha un nivell molt maco i és molt interessant totes les propostes que s'han fet. Llavors és una oportunitat molt guapa per poder ensenyar tot el que fem, Em sembla fantàstic que tinguem l'oportunitat de poder mostrar el nostre treball, perquè ja fa temps que estem treballant aquí, doncs tenir l'oportunitat de mostrar-ho en una sala tan guai com és aquesta, de Can Felipa, em sembla una proposta molt bona.